Ja t'ho faràs. Avís per espectadors. Aquest reportatge farà córrer rius de tinta. La base per poder serigrafiar és tenir un fotolit. Però què és? Fotolit és una fotografia d'una imatge en blanc i negre sobre una pel·lícula especial. I la Cristina els prepara l'estil casolà, amb una impressora làser domèstica. Per aconseguir uns negres completament opacs, imprimeix dos cops la imatge i les enganxa. I el següent pas per serigrafiar... Estem preparant la malla per poder després posar el fotolit. I això es fa aplicant una emulsió, que és una tinta fotosensible. Per tant, la llum ambiental ha de ser semblant a la d'un laboratori. Vinga, molt bé. Hem posat el fotolit sobre la pantalla emulsionada i hem aplicat llum, una llum bastant potent. I on hi havia el color negre del fotolit, com que no ha passat la llum, l'emulsió no s'ha fixat i ara marxa amb l'aigua. Planxa acabada, però, i ara què? Molt bé. Jo els he proposat que fessin una peça per poder aplicar la serigrafia en ceràmica amb una peça en volum. I la manera de fer-ho és tot un art del reciclatge creatiu i casolà. Una capsa de cartró i dues cintes de precinta ens delimitaran el volum de la peça. Després unirem les dues meitats i les segellarem bé. Però la feina no acaba aquí. Primer l'hem de polir, després l'hem de deixar com brunyideta i després li apliquem la serigrafia amb cru. I brunyir és el que fa l'Ingrid amb una targeta qualsevol, és a dir, deixar la superfície tan llisa com sigui possible. I amb les peces a punt, muntem la pantalla per començar a serigrafiar. Però se'ns planteja un gran dilema. Com podeu veure, la pantalla de serigrafia és plana i només ens permet estampar sobre superfícies planes. Llavors, com ho fem per transferir una imatge amb serigrafia en volum? Bona pregunta i solució brillant. Folrem una superfície plana amb paper film de cuina i iniciem el procés. El que fem és... entintem la pantalla. Passem la rasqueta perquè la tinta traspassi la malla i arribi al film. I com que el film és manejable, ho apliquem a la ceràmica en volum. Aquí està. Ui, ha quedat de cuina. Llavors passem una miqueta al dit per assegurar-nos que la tinta s'agafa a la ceràmica. Molt bé, perfecte. Ja la tenim. L'Ingrid també està disposada a deixar marca i segueix el mateix procediment. Quedaria bé. I la Cristina ens fa donar d'un detall. Teníem la imatge preparada perquè quedés en estampació directa amb el vent a l'esquerra. I, en canvi, el fet que aquest sistema de transferència se'ns inverteix. Ho veieu? Total, que queda del revés. Ara només quedarà fer un parell de forats a la peça per poder-la coure i enllestir. I ja per rematar... Com que té l'aire dins, doncs surà. Llavors, si teniu un estany i us voleu fer alguna decoració així zen, doncs ja sabeu. Ja t'ho faràs.